I avui han sortit les dades sobre creixement del quart trimestre de 2014. Europa avança, però a poc i de forma desigual, tot i que per sobre del que es preveia si s'ha de jutjar per la positiva reacció de les borses. Ho hem graficat amb unes barres en positiu. Espanya és un dels països que han liderat el creixement de la zona euro durant l'últim trimestre de l'any, amb un increment del 0,7%, al mateix ritme amb què avança també el producte interior brut d'Alemanya. L'impuls de la demanda interna ha donat una forta embranzida a l'economia d'aquest país, que és just al contrari del que ha passat a França, que s'ha quedat amb un creixement del 0,1%. I en el cas d'Itàlia, s'abandonen els números negatius del darrer trimestre, però, com veuen, darrere no hi ha més que un 0% de creixement, per tant, una economia estancada. Cas diferent és el de Grècia, no només no creix, sinó que, com ho veuen, ha tornat a les xifres vermelles. Reculen un 0,2%, malgrat haver aconseguit sortir del pou a principis d'aquest any. Que de lluny ja ho veuen del raquític 0,3% de creixement que ha registrat la zona euro en el seu conjunt. L'Audiència Nacional ha imposat una fiança civil solidària de 800 milions d'euros a Bankia i a Rodrigo.